El candidat de Junts, Carles Puigdemont, va rebre ahir dimecres a Argelers la visita de militants i simpatitzants de les Terres de l'Ebre i el Camp de Tarragona. L'expresident va demanar el vot, sobretot als indecisos, i va alertar que Junts pot esdevenir la primera força a les eleccions del proper diumenge. Per això va fer una crida a no quedar-se a casa i optar per la seva formació enfront a altres partits independentistes. Possible que siguem la primera força política al Parlament de Catalunya després de molts anys. Ho tenim a l'abast. Tenim a l'abast de ser el primer grup parlamentari i tornar l'independentisme a la posició de lideratge que no va tenir a les eleccions del desembre del 17, va guanyar Ciudadanos, us en recordeu? Ni tampoc a les últimes, ja va guanyar el senyor Illa. La candidata ebrenca i cap de llista per Tarragona, Mònica Sales, va criticar la gestió dels socialistes a Madrid i també els posicionaments de Salvador Illa. Assegurava que els socialistes no miren mai el sud de Catalunya. Illa és la veu de Madrid, la veu de l'AMO, la veu del PSOE, la veu que mai, mai treballarà pensant primer en Catalunya i evidentment mai treballarà pensant primer en este sud de Catalunya que tant estimem. I este diumenge hem d'anar a votar massivament. Els militants ebrencs van sortir en diversos autobusos des de les Terres de l'Ebre per participar en la trobada amb Puigdemont a Argelers.